Louis Armstrong va néixer a New Orleans, Louisiana, el 4 d'agost de 1901. Va néixer en una família pobra, en un dels barris marginals de Louisiana. William Armstrong, el seu pare, va abandonar la família deixant-los encara més en la misèria. El seu interès per la música neix escoltant les cèlebres bandes de carrer que desfilaven habitualment per la seva ciutat. Va aprendre a tocar la corneta en la banda de Nova Orleans a un reformatori de nens de color abandonats. En aquell reformatori va ser abandonat diverses vegades per delictes menors, com per exemple disparar a l'aire en èpoques de Nadal. Allà va ser aconsellat pel director musical d'aquell hospici, Fica Davis, i es va decidir per la trompeta entre altres instruments, però també va aprendre a tocar el clarín, el clarinet i la corneta. Li interessaven molt les desfilades de les bandes i escoltava amb molta atenció als músics veterans, com per exemple Bank Johnson, Buddy Petty i Joe King Oliver. Quan en 1914 surt del reformatori quan tenia 13 anys, comença a treballar en els cabarets de Storyville, on estaven concentrats tots els locals nocturns de la ciutat, i allà coneix el cornetista King Oliver. En 1918, amb una guanyada reputació com a cornetista, és contractat pel director d'orquestra Kid Ory. Poc temps després, el director de la banda de Nova Orleans es va fixar en ell perquè s'unís a la seva prestigiosa banda que actua diàriament en els vaixells de vapor com el Marvel, que navegaven pel Mississippi. En 1922 arriba la seva gran oportunitat. King Oliver ho crida perquè s'incorpori al seu Kroll Jazz Band a Chicago. Allà comença a tenir fama. Grava els seus primers discos i la seva fama arriba a les orelles del mateix Fletcher Anderson, el millor director d'orquestra negra del moment, qui li ofereix un contracte perquè s'uneixi a la seva banda. En només un any revoluciona l'estil i la forma de tocar dels seus companys i graven amb les millors cantants de blues de l'època. Deixa la banda de Fletcher i en 1925 crea el seu propi grup a Chicago amb el nom de Hot Five. Més tard, en 1927, aquest grup va tenir el nom de Hot Seven. Va estar 17 anys al capdavant d'aquest grup. A partir del 1929 va actuar amb gran èxit a Nova York com a solista i cantant, acompanyat d'orquestres més àmplies i amb un repertori més comercial. Es considera un dels solistes més prodigiosos del jazz, per la fantasia en la interpretació i la seva gran execució, a les quals van acompanyar de la seva veu ronca, de gran personalitat. Va viatjar a Europa per primera vegada en 1932. Després de tenir un gran èxit, en París tornà en 1934. Hollywood li reclama per fer unes pel·lícules. A mitjans del 1940 forma un gran grup i Louis Armstrong en presenta el 13 d'agost de 1947 en el club Billy Berks, a Los Angeles, format la banda All Stars, i aquesta nova etapa s'estendria fins al final de la seva vida. Va gravar molts discos magnífics en concerts. Va viatjar per tot el món tocant i cantant amb el seu peculiar somriure fins que pocs dies abans de que complís els 71 anys, el cor li va deixar de bategar. Va morir a la seva casa de Corona, a Nova York, el 6 de juliol de 1971.